No és fàcil arribar a 100 anys. En qualsevol col·lectiu o entitat això és un repte molt complicat i només amb màxima dedicació, evolucionant i fins i tot innovant, inventant algunes coses que puguin semblar impensables, es pot fer. La dedicació de tots vosaltres és indubtable i si esteu aquí és perquè reconeixem la feina que heu fet, la feina ben feta en l'actualitat i també la trajectòria de moltes persones, unes més conegudes per haver assolit categories arbitrals més altes, altres que han estat lluitant per aconseguir-ho i també la d'algunes que han lluitat pel futbol més modest i que ens han ajudat durant molts anys a formar els nostres àrbitres. Nosaltres creiem en el sòlid treball des de la base, en el cal treballar a través d'aquesta escola d'àrbitres en les noves incorporacions que són el nostre futur. Aquest camí s'ha de portar a l'excel·lència, a través de la constància, de la humilitat, de la perseverància i a l'esforç de tots. Per tant, encoratjo a la resta d'àrbitres, delegats arbitrals, a continuar treballant dia a dia per oferir el millor servei possible als clubs de futbol sala de la nostra federació. Que sou una peça important en el futbol i en el futbol sala. Sou imprescindibles, tot i que a vegades hi ha moments desagraïts, perquè sou a vegades els menys respectats. Però gràcies al vostre esforç i a la vostra capacitat de superació, feu que amb celebracions com les d'avui que veurem ara, doncs al voltant de 200 i escaig àrbitres pugeu de divisió i aneu millorant amb aquesta voluntat i amb aquest esforç i amb aquesta passió que hi poseu any rere any. La Federació Catalana de Futbol defensarà i crearà a partir d'aquesta temporada, dintre de la campanya de l'antiviolència, un còdic ètic intern de club. Els clubs ens demanen defensa però no tenen còdic ètic. No tenen el seu reglament o el seu estatut que defensar. No tenen. Els ajudarem a incloure un còdic dintre dels seus estatuts perquè la federació pugui crear el seu còdic ètic i el seu nou reglament federatiu. En aquest cas és mediador entre club. Pot ser arbitratge dintre i fora del camp, pot ser pares, pot ser jugadors, pot ser públic, pot ser aficionats, pot ser qualsevol cosa. Això no existeix, s'ha de crear. S'ha d'intentar mirar cap al futur i ficar-te objectius. I m'ha semblat que és una bona celebració en la que els àrbitres es reuneixen, on tothom pot comentar com anirà la temporada i com encara la pròxima temporada.
ser, que es vagin preparant també els calenders. Han crescut una mica l'hospital arbitral. Enhorabona doncs aquests àrbitres assistents al cop. Bueno, fa molta il·lusió perquè veus aquí companys que durant tot l'any no veus i vas retrobant, però és també gent que t'ha ajudat durant tota la teva carrera esportiva i fa gràcia saludar-los i està aquí tota la il·lusió que fa. Més rebre un premi com aquest, que fa molta gràcia. Doncs aquí els àrbitres de Sentit Televisió Nord Catalana, enhorabona a tots. Sense profunda, encara si la fotografia aquesta que dèiem a la pàgina web venir. Així que si no ha vingut, anem preparant, jo ara, Rocío, cada dia, sisplau, si pots anar preparant, i que es vagi preparant les àrbitres assistents també de la primera divisió nacional. Es vagi preparant els àrbitres de Sant Vits de la tercera divisió nacional. Gràcies, senyor Baranci. El David, el Juan José, el Daniel, l'altre David, la Mercedes. Un aplaudiment per ells. President del Comitè d'Àrbitres i de la Lliga Catalana de Futbol Sala, un fort aplaudiment. Senyor Blanco, tota una vida, tota una trajectòria dins d'aquest món de l'arbitratge del futbol sala. Enhorabona, senyor Ramon Blanco. El reconeixement a tota una vida, tota una trajectòria esportiva, però a la vegada doncs, estàs molt content perquè no és que tu no has acabat, perquè la gent teva continua. Aleshores, doncs, mentre estiguin aquests en l'arbitratge, estic jo també. O sigui, una mica de forma egoista continuo, encara que avui ha sigut doncs, una despedida per mi. Sí. Màxim representant de l'entitat, enhorabona. Enhorabona, femení. El col·lectiu d'entrenadors doncs, també representat avui amb el senyor Bassaganya. Felicitats, senyora. Per tots senyors, com us va aquesta fotografia? Una fotografia doncs d'aquests 25 anys del capdavant del Comitè Tècnic d'Àrbitres. He estado arbitrando, estuve 18 años asistente en Primera División, he sido 33 años el preparador físico de todos los árbitros de Cataluña, incluso los nacionales. Posteriormente fui el delegado del comité de la delegación del Baix Llobregat durante 3 años y ahora soy delegado federativo. ¿Qué más le puedo pedir a mi cuerpo?